Hola, benvinguts tots a un nou vídeo, aquest concretament dedicat a les oracions subordinades adjectives, un vídeo més teòric, després penjarem un vídeo pràctic. Molt bé, anem a veure ara les subordinades adjectives. Recordeu que teníem tres tipus d'oracions compostes, juxtaposades, coordinades i subordinades. Hem dedicat un vídeo a aquestes juxtaposades i coordinades, i després hem engegat una sèrie de vídeos dedicades a les subordinades. Hem fet 5 vídeos dedicades a les substantives, 4 teòrics i un pràctic sobre els diferents tipus de substantives, un vídeo per les completives, un vídeo per les d'infinitiu, interrogatives, de relatiu i un vídeo pràctic. Anem a passar ara a les subordinades adjectives. Què són les subordinades adjectives? Doncs les subordinades adjectives són aquelles que equivalen a un adjectiu, que equivalen a un sintagma adjectival. De la mateixa manera que les substantives les podíem substituir per un sintagma nominal, les adjectives les podem substituir per un sintagma adjectival. Van introduïdes per un pronom relatiu i fan la funció de complement del nom. Aquestes tres coses es donen sempre fan la funció de complement del nom, sempre van introduïdes per un pronom relatiu. Bé, no sempre, perquè hi ha un tipus d'adjectives que es diuen les adjectives de participi que no van introduïdes per pronom relatiu, però aquestes no les contemplem en aquesta presentació. El noi que viu a Sabadell és professor d'educació física. Aquí tenim l'oració principal, que és el noi és professor d'educació física, la subordinada seria que viu a Sabadell, i fixeu-vos que aquesta subordinada la puc substituir per un adjectiu. Jo puc dir el noi sabadellenc és professor d'educació física. Per tant, tota l'oració equival a un sintagma adjectival, la puc substituir per un adjectiu. És a dir, que això em fa saber que aquesta oració és una subordinada adjectiva. I quina funció fa sabadellenc? Doncs complementa noi. El noi sabadellenc, complement del nom. Per tant, aquesta oració serà una adjectiva en funció de complement del nom. Però és que ja ho sabíem, perquè en el moment que sigui adjectiva farà la funció de complement del nom. En aquest sentit ho tenim molt fàcil. Les substantives podien fer un munt de funcions sintàctiques diferents, les adjectives sempre faran la funció de complement del nom. Com podem saber si una oració és subordinada adjectiva? Doncs perquè la subordinada equivaldrà a un adjectiu. Us poso aquí alguns exemples. Us subratllo el verb de la principal i el verb de la subordinada en cada cas. Va venir el dia que feia sol. Va venir el dia assolellat. El bolígraf amb què ha escrit era del seu avi. El bolígraf antic era del seu avi, el bolígraf vermell era del seu avi, el bolígraf... La noia a qui han premiat és ma cosina, la noia premiada és ma cosina. Totes aquestes subordinades equivalen a un adjectiu, per això podem dir que són subordinades adjectives. I com podem saber la funció sintàctica? Doncs com sempre, substituint l'oració subordinada per un element simple i veient la funció sintàctica que faria l'element simple. El gos que han operat tenia càncer, el gos operat tenia càncer, però és igual si ho substituïm per un adjectiu que no tingui sentit amb aquesta oració. La funció sintàctica ens sortirà bé igual, tant se val si té relació o no. Jo puc dir el gos pelut tenia càncer, el gos petit tenia càncer, que veurem que tots aquests adjectius farien la funció de complement del nom respecte a gos, i que per tant l'oració també farà la funció de complement del nom. Tot i que això ja ho sabíem d'alguna manera, perquè sempre que siguin adjectives veurem que fan la funció de complement del nom. Per tant, ho podeu posar directament, adjectiva, funció, complement del nom. El que passa és que jo aquí us explico una mica el per què, no simplement que poseu complement del nom quan es tracti d'una adjectiva sense pensar la raó. Tenim dos tipus d'adjectives, l'adjectiva especificativa i l'adjectiva explicativa. Quina és la diferència entre les dues? Doncs mireu, les especificatives restringeixen el significat que té l'antecedent, l'especifiquen, i no van entre comes. Aquesta oració subordinada no va mai entre comes. En canvi, les explicatives sí que van entre comes i afegeixen una informació que no és essencial, que és una explicació, no és essencial. El que va entre comes és com si anés entre parèntesis, i una cosa que va entre parèntesis jo la puc substituir i l'oració continua tenint el mateix significat. Fixeu-vos, els alumnes que han suspès català hauran de recuperar l'assignatura a finals de juny. Els alumnes, que han suspès català, hauran de recuperar l'assignatura a finals de juny. Si us hi fixeu bé, la diferència de semàntica, la diferència de significat entre aquesta oració especificativa i aquesta oració explicativa és significativa.
Una cosa és dir els alumnes que han suspès hauran de recuperar i l'altra és dir els alumnes que han suspès hauran de recuperar. Fixeu-vos, a veure si amb un petit gràfic ho veiem clarament. Aquí especifica quins alumnes. Els alumnes que han suspès i només els alumnes que han suspès són els que hauran de recuperar l'assignatura. Per tant, de tota una classe hi ha un tant per cent que ha suspès i aquest tant per cent és el que haurà d'anar a recuperar, però només els que han suspès. Ara, fixeu-vos en l'oració explicativa. Els alumnes, explicació, que han suspès català, hauran d'anar a recuperació. Què passa en aquesta oració? Que tots els alumnes hauran de recuperar. Per què? Perquè han suspès tots els alumnes, segons es deriva de la frase. Fixeu-vos que si li trec aquesta informació que està entre comes, l'oració continua tenint el mateix sentit. Els alumnes hauran de recuperar l'assignatura a finals de juny. Quins? Tots. Per què? Perquè tots han suspès català. En canvi aquí eren només els alumnes que han suspès seran els que hauran de recuperar. Per tant, el matís entre una especificativa i una explicativa és diferent. Aquí especifica quins alumnes i aquí ens explica el per què tots els alumnes hauran de recuperar, perquè tots han suspès. A efectes pràctics, si no enteneu gaire la diferència semàntica, centreu-vos una mica en això. Les que no van entre comes són especificatives, les que van entre comes són explicatives. Evidentment pot ser entre comes, entre guionets o entre parèntesi. El més usual és que estiguin entre comes. Dèiem que totes les oracions adjectives fan la funció de complement del nom i que totes les oracions adjectives van introduïdes per pronom relatiu. Ja hem dit que no totes les adjectives, que hi ha un tipus d'adjectives que es diuen adjectives de participi que no van introduïdes per pronom relatiu, però que les que contemplarem en aquesta diapositiva, en aquesta presentació, són les més usuals, que són les que sí que van introduïdes per pronom relatiu. I aquest pronom relatiu, com a pronom que és, sempre farà una funció sintàctica dins de la subordinada. Anem a veure. El noi que ha guanyat la cursa va a la classe d'en Pep. Molt bé, jo puc dir el noi guanyador va a la classe d'en Pep, per tant tinc clar que l'oració és adjectiva. No va entre comes, per tant l'oració és adjectiva especificativa. Quina funció fa? Guanyador complementa noi, per tant fa la funció de complement del nom. I és una adjectiva, per tant tinc clar que això i això va junt. I quina funció fa aquest pronom relatiu que l'introdueix? Subjecte. Com ho sabem? Ara ho veurem, però ho sabem substituint per l'antecedent. El noi ha guanyat la cursa, per tant, subjecte. Ara ho veurem amb més deteniment. És fàcil de saber quina funció sintàctica fa l'oració subordinada adjectiva perquè només fan la funció de complement del nom. Però com podem saber la funció sintàctica del pronom relatiu que l'introdueix? Doncs substituint aquest pronom relatiu pel seu antecedent dins de la subordinada, com sempre, i veient quina funció fa aquest antecedent dins de la subordinada. El noi que ha guanyat la cursa va a la classe d'en Pep. Aquest què s'està referint al noi. Molt bé, eliminem tot el que sigui oració principal i quedem-nos només amb l'oració subordinada. I en l'oració subordinada, aquesta que està en negreta, substituïm, traiem aquest què i canviem-ho per al noi, per al seu antecedent. I sabrem la funció d'aquest què. Fixeu-vos, el noi ha guanyat la cursa, aquest el noi fa de subjecte, per tant aquest què fa de subjecte. Com ho hem sabut? Substituint aquest què dins de la subordinada pel seu antecedent. Quins són els pronoms relatius que poden introduir una adjectiva? Aquests que teniu aquí. Què, qui, o preposició més qui, el qual, la qual, els quals, les quals, o preposició més aquests pronoms relatius, preposició més què accentuat. Fixeu-vos que aquí no he posat la preposició entre parèntesi, perquè aquí sí que un què accentuat, si és pronom relatiu, sempre anirà precedit de preposició, cosa que, la qual cosa, o un on, que també poden anar introduïts per preposició. El metge que ha operat el meu pare és anglès, el noi a qui ha insultat és el fill del director, la noia amb la qual va al cinema és model, el bolígraf amb què ha fet l'examen li dona sort, ha guanyat la lliga, cosa que ja es veia venir, el restaurant on vam sopar és massa car, i fixeu-vos que aquests d'aquí són dels més importants, el qual, la qual, els quals, les quals, perquè gairebé tota la resta de pronoms relatius es poden substituir per el qual, la qual, els quals, les quals. Jo puc dir el metge al qual ha operat
o la noia a la qual ha insultat, o puc dir el bolígraf amb el qual ha fet l'examen, o puc dir el restaurant en el qual vam sopar és massa car. Per tant, gairebé totes es poden substituir per el qual, la qual, els quals, les quals. I si jo em trobo davant d'una oració que el nexe que l'introdueix, que l'element que l'introdueix es pot substituir per el qual, la qual, els quals, les quals, ja sabré que és una oració subordinada adjectiva. Per tant, també teniu una altra pista per saber si una oració és adjectiva o no. I quines funcions sintàctiques poden fer els pronoms relatius que els introdueixen? Aquests, doncs subjecte, complement directe, indirecte, règim, complement del nom i circumstancial. Per tant, la dificultat en les adjectives no les tenim a saber la funció que fa tota l'oració adjectiva, perquè farà la funció de complement del nom. La complexitat aquí la tenim per saber quina funció fan els pronoms relatius que l'introdueixen. I ara veurem una mica com podem saber tot això, Bé, ho veurem en un últim exemple, però fixeu-vos, anem a fer-ho aquí. El metge que ha operat el meu pare és anglès. Com puc saber la funció d'aquest què? Substituint dins de què ha operat el què pel seu antecedent. El metge ha operat el meu pare. Funció, subjecte. Per tant, aquest què fa la funció de subjecte. Quin és l'antecedent d'aquest què? El disc. Molt bé, per jo saber la funció que fa aquest què dins de què ha comprat, em quedo només amb la part de què ha comprat i substitueixo aquest què per l'antecedent. Ell ha comprat aquest disc. Aquest disc ha estat comprat per ell, complement directe. El noi a qui ha fet la broma és el director, a qui has fet la broma és el director el fill del director. Molt bé, em quedo amb a qui has fet la broma. L'antecedent d'aquest qui és el noi. Vaig a substituir aquest qui pel noi dins de la subordinada per saber la funció sintàctica que realitza. Tu has fet la broma al noi, a aquest noi. Funció complement indirecte, per tant aquest qui fa la funció de complement indirecte. La noia de qui t'has enamorat és la Bet. Aquest de qui t'has enamorat és l'oració subordinada, és una oració subordinada adjectiva que fa la funció de complement del nom perquè complementa noia, però jo vull veure ara quina funció fa aquest pronom relatiu que l'introdueix. Molt bé, quin és l'antecedent d'aquest qui? La noia. Agafo només la subordinada de qui t'has enamorat i substitueixo aquest qui pel seu antecedent. Tu. Intenteu començar sempre pel subjecte, Mireu el verb, t'has enamorat. Quin és el subjecte de t'has enamorat? Tu. Per tant, tu t'has enamorat de la noia. Enamorar-se d'una determinada persona. Aquest de el demana el verb enamorar-se, per tant fa la funció de complement de règim verbal. Tota l'oració era complement del nom perquè és una adjectiva que complementa noia, però aquest qui fa de complement de règim respecte al verb de la subordinada. He pintat una casa, les finestres de la qual les volien pintades de blaugrana. Molt bé, quin és l'antecedent d'aquest de la qual? Les finestres, no, perdó, una casa, les finestres de la qual, la casa és l'antecedent d'aquest de la qual. A més, si no diria de les quals, si es referís a finestres. La casa és l'antecedent, molt bé. Fixeu-vos, me'n vaig a la subordinada. Ells o elles les volien pintades de blaugrana. El què? Les finestres de la casa, perquè aquest de la qual l'antecedent era de la casa. Per tant, de la casa complementa finestres, les finestres de la casa. Per tant, farà la funció de complement del nom, aquest pronom relatiu. I anem a l'últim. El bolígraf amb què ha fet l'examen li dona sort, amb què ha fet l'examen el bolígraf vermell i el bolígraf blau és complement del nom, tota l'oració és adjectiva especificativa en funció de complement del nom, però ara ens estem centrant en el pronom relatiu que les introdueix. Tema com a antecedent bolígraf. M'oblido de tota l'oració principal, me'n vaig només a la subordinada amb què ha fet l'examen i substitueixo aquest què per l'antecedent bolígraf. Ell ha fet l'examen amb aquest bolígraf. És un circumstancial d'instrument en aquest cas. Molt bé. Anem a veure, analitzem una oració. Ens trobem davant d'aquesta oració. La noia de qui t'has enamorat és la Bet i ens demanen dues coses. Una, que diguem el tipus d'oració i la funció d'aquest de qui t'has enamorat. Com ho sabem? Substituïm per un adjectiu. La noia bonica és la Bet, la noia alta és la Bet. Per tant, si ho puc substituir per un adjectiu, sé que la subordinada és adjectiva. És una adjectiva especificativa. Com ho sabem? Perquè no va entre comes i perquè la subordinada especifica una informació de l'antecedent.
Com que no va entre comes, és una adjectiva especificativa. I la funció, complement del nom. Com la sabem? Primer, perquè totes les adjectives fan de complement del nom. I segon, perquè si veiem la funció d'aquest adjectiu pel qual l'hem substituït, veurem que fa la funció de complement del nom. La noia bonica és la Bet, la noia alta és la Bet, alta, bonica complementen a la noia, per tant fan la funció de complement del nom. Ja sabríem el tipus d'oració, subordinada adjectiva especificativa, i la funció sintàctica, complement del nom. Però imagineu que també ens pregunten quina categoria gramatical té aquest qui i quina funció sintàctica realitza. Categoria gramatical? Doncs pronom relatiu. I com que és un pronom relatiu, seguríssim que té funció sintàctica. Com la sé? Doncs sé la funció sintàctica d'un pronom relatiu substituint pel seu antecedent dins de la subordinada. Per tant, centrem-nos només en la part en negreta i substituïm aquest qui pel seu antecedent. Doncs tu t'has enamorat de la noia fa de complement de règim, per tant aquest qui farà de complement de règim respecte a aquest verb de la subordinada. Anem a veure un altre exemple. La dona que es va desmaiar durant la conferència es recupera favorablement. Com sabem que és adjectiva? Doncs fixeu-vos, la dona malalta es recupera favorablement. Ho hem substituït per un adjectiu, per tant és adjectiva. És una adjectiva explicativa. Com ho sabem? Doncs perquè va entre comes aquí. Per tant és explicativa i a més perquè és una explicació addicional. Si traiem tot això, l'oració continua tenint sentit. La dona es recupera favorablement. Per tant, és una explicació addicional. La subordinada fa de complement del nom. Com ho sabem? Primer, perquè és una adjectiva. Totes les adjectives fan de complement del nom. I segon, perquè si mirem la funció que faria aquest adjectiu, complementa dona. Per tant, fa la funció de complement del nom. Ja tenim que és una oració subordinada adjectiva explicativa en funció de complement del nom. Però ens demanen analitzar també aquest què. Aquest què és un pronom relatiu i fa una funció sintàctica. Com la sabem? Substituint per al seu antecedent dins de la subordinada. Per tant, agafem només que es va desmaiar durant la conferència i substituïm aquest què per la dona. La dona es va desmaiar durant la conferència, fa la funció de subjecte. Per tant, quina funció sintàctica que fa aquest pronom relatiu què dins de la subordinada, dins d'aquest verb? Doncs funció de subjecte. Aquí teniu un resum, per si voleu pausar el vídeo i veure una mica aspectes més detallats de les adjectives, de quins són els nexes que les poden introduir, quina funció sintàctica pot fer el pronom relatiu, les classes de subordinades adjectives que trobem, i la funció sintàctica que realitza sempre aquesta subordinada. I això seria tot. A veure si més o menys us ha quedat clar i us ajuda a poder aprovar els exàmens. Apa-li, fins al proper.